veure, penya. Un brindis per l'Helena i l'Ivan. I obrim el finestral a la façana sud. Tampoc hi ha pressa per això. Jo vull tenir-la acabada abans del part. Ja sou aquí. Haurem de canviar les figues. No, les podem restaurar. Que teniu algú que us faci la lleva de suc? L'any amb 6 setmanes ho podia fer la feina i us podia pagar uns 20.000 euros. 20.000? És una mica pijo, no, tot això? He canviat el nostre cotxe per això. No t'has tornat boig o què, tia? Ai, perdona, tu qui ets? És molt fàcil ser un idealista apassionat quan la gent s'encarrega de les coses que tu no et vols ocupar. Per mi és important intentar viure segons les meves idees i poder transmetre-hi al meu fill. 1, 2...